Són algunes de les obres de Mercè Diogent, que tanca el seu cicle Diogent 90 anys de creativitat a la sala d'exposicions de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix. Un cicle format per 4 exposicions. La primera es va inaugurar el 20 d'abril al monestir de Sant Cugat, la segona al Museu del Tapís Contemporani, la tercera a l'Ajuntament de Sant Cugat i aquesta última, que recull la seva obra més recent, la porta a casa, a Valldoreix. La pròpia Diogent es mostrava molt satisfeta per aquestes exposicions i recordava el Valldoreix de quan ella era petita. Perquè estic molt emocionada, perquè Valldoreix és per mi, està al meu cor, perquè aquí he trobat unes persones que feia 40 anys que no havia vist, que tenen també 91 anys com jo, i m'ha fet una il·lusió tremenda pensar que anàvem en bicicleta per aquests carrers que no estaven arreglats i caiem i fèiem ferides i anàvem per tots els pobles en bicicleta. L'artista ha passat gairebé tota la vida vinculada a Valldoreix. Moltes de les seves obres, de fet, estan inspirades en els paisatges del Montmany. Aquesta estreta vinculació de Diogent amb el poble és la que ha enfatitzat el president de l'EMD, Josep. La seva vinculació amb Valldoreix és de tota la vida, va venir aquí a viure quan tenia 5 anys, però quan vas venir va ser els estius aquí, al Montmany, veníeu al Montmany. I després, doncs, a l'any 69 ja s'ha casat i es va quedar a viure per sempre aquí, però la seva vinculació amb Valldoreix ha sigut, diguem, des de petita. Per tant, doncs, a tots els efectes, ets una valldoreixenca autèntica. Un llibre recull l'antologia de la seva obra i molts dels assistents han aprofitat l'ocasió per demanar la dedicatòria de l'artista. La mostra es podrà visitar fins al 18 de març a la sala d'exposicions de la EMD de Valldoreix.